Hola, què tal? Tu per què no passes la màquina aquí per tallar les herbes? Pasta la daia, la No daia. saps aquell oliver que ha nascut, ha brotat? Ai, jo li he posat 3 o 4 bons, jo ja estic a treure. Què tal, com us trobeu? Jo, on me trobo? Sentat. Com estic? Com un burro calçat i vestit. No? Jo com estic? Com un burro calçat i vestit. Bueno, 5 i 5, com fan? 25, 5 i 5. Entendeu? hem buscat una cosa que 11 o 12, que aixeques, Sí. que compta... Mira aquella flor d'aquella darrere ja ha florit, No t'has fixat, aquella flor? Mira aquella. Mira allà, Andrés. Andrés. Vés aquí, senyor. Vés aquí. Sisplau. Aquests són grossos, Les plantes de la mare. Ja ho està. Mira aquesta. Està a punt de florir també. Aquesta olivera no sé què passa. No fa mai olives. Aquí estic amb la mare mirant el jardí. Què tal, mare? Està contenta del vostre jardí? No m'agrada gent de sentir. Per què no? Perquè hi ha aquest arbre. Ja el tallarem. Ah, bueno. Ha agafat una banya, tu?